Molt bona nit. És la 1:30 i l'escapada negra nit està a punt de començar. Endavant, Joana, però com t'has vestit avui? Doncs, òbviament, m'he posat per estar sota l'escapada, tota tapada, tot i que tinc una calor que em moro. Bueno, la Momerota està a punt de sortir de la porta de l'Ajuntament, que donarà inici a l'escapada negra nit. Moltes gràcies. Demà el Correguspira.